Retira sempre en primer lloc l'abraçadora del cable del terminal negatiu. El terminal negatiu està marcat amb el senyal Menys. Posteriorment, retira el terminal positiu marcat amb el senyal Més. A continuació, els pots tornar a col·locar en ordre invers. Primer el cable positiu i després el cable negatiu. Mentre estan desconnectats, doblega els cables cap enrere o, si és necessari, lligar perquè no caiguin ni toquin els terminals entre si. Retira qualsevol dispositiu de subjecció de la bateria. Depenent del tipus de vehicle, pot fer falta obrir, desenroscar o desajustar les clavilles per treure la bateria. Mantenint-la recta, treu la bateria de la seva safata i col·loca-la sobre una superfície neta i plana. Ara ja pots revisar la bateria neteja la bateria amb un drap net i amb molta cura. Després deixa el drap en el lloc adequat. Si aprecies escletxes importants en la caixa de la bateria o un dany evident en el terminal, la bateria s'haurà de substituir independentment del seu rendiment elèctric. Si la bateria no es pot tornar a utilitzar, no la llancis a les escombraries, ja que suposaria un perill per al medi ambient. Les bateries són reciclables i poden reconstruir-se i reutilitzar-se de nou. Si hi ha dipòsits de pols en els terminals, neteja'ls. Pot ser que sigui suficient utilitzar un raspall no metàl·lic i una barreja de bicarbonat sòdic i aigua per eliminar els dipòsits del terminal i de les abraçadores dels cables. Polvoritza el bicarbonat sòdic sobre el terminal, submergeix el raspall en aigua i neteja els dipòsits. Si no és suficient, utilitza un netejador pels terminals de bateria i un raspall per aconseguir una connexió elèctrica sòlida i de qualitat. Examina els cables de la bateria per veure si es troben greument pelats o gastats. Si el dany és gran, s'hauran de reemplaçar els cables i les abraçadores. Neteja la part interior de les abraçadores dels cables amb un netejador per abraçadores que s'acostuma a incloure amb el raspall per als terminals. Si no tens els raspalls adequats, utilitza en lloc seu un coixinet de llana de ser. Assec els terminals i les abraçadores amb un dramnet i sense pelussa d'un sol ús. Per evitar que s'hi formin dipòsits corrosius, recobreix els terminals amb algun greix anticorrosiu per a terminals. Neteja la safata de la bateria amb una barreja de bicarbonat sòdic i aigua o amb una altra solució netejadora apropiada amb l'ajut d'un raspall no metàl·lic neteja la safata i asseca-la. Després, torna a col·locar de nou la bateria preparada per a funcionar. Torna a col·locar les subjeccions i assegura't que aguantes la bateria en una posició segura. Torna a connectar els terminals de la bateria. Primer el positiu i després el negatiu. Comprova que tens una bona connexió elèctrica posant en marxa el vehicle.